8. Quic, quic, darrere, quic, darrere, quic, davant, costat, canvi, costat, davant, quic, quic, i taló, punta, taló, alço, mitja, taló, punta, una cara, taló dret, punta, taló esquerra, punta, taló, taló, slap, taló esquerra, taló, taló, slap, taló, i quic, tanquem, taló, tanquem, obrim, creuem, volta, dos, stop, dos, 3, 4, stop, 2, 3, talons, taló dret, taló esquerra, taló dret, taló esquerra, punta dreta, baixem, esquerra, baixem, començaríem. 5, 6, 7 i 8, quic, quic, darrere, quic, darrere, quic, per davant, costat, costat, per davant, quic, quic, taló, punta, taló, mitja, quic, taló, punta, taló, taló dret, punta, taló esquerra, punta, taló, taló, slap, taló esquerra, taló, taló, slap, taló, quic, tanco, taló, tanco, obro, creuem, un, dos, slap, dos, tres, quatre, slap, dos, tres, els switches, talons, dreta, esquerra, i dreta, i esquerra, i punta dreta, baixem, punta esquerra, baixem, començaria, 7 i 8, quic, quic, fu, quic, fu, costat, davant, costat, costat, puc, quic, quic, taló, punta, taló, passem, quic, taló, punta, taló, una cara, taló dret, punta, taló esquerra, punta, taló, slap, taló, esquerra, esquerra, clap, esquerra, quic, tac, taló, tanco, obro, creuem, dos temps, amb això, i un, dos, tres, stop, i un, talons, taló, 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 punta dreta, començarem, eh? Quic, quic, darrere, quic, darrere, davant, costat, costat, davant, quic, quic, taló, punta, taló, passem, mitja, taló, punta, taló, taló dret, punta, taló esquerra, punta, taló, taló, slap, taló esquerra, taló, taló, slap, taló, quic, tanco, taló, tanquem, obrim, creuem, volta, dos, stop, i un, dos, tres, esquerra, i un, dos, talons, i dreta, esquerra, dreta, esquerra, punta dreta, comencem. Els dos bridges és a la tercera paret i a la sisena. El primer bridge, que és a la tercera, té una part instrumental. I estem aquí fent tota la seqüència del principi. Anem a començar amb la part instrumental, d'acord? I fem tot aquest tros. Fem quic, quic, darrere, quic, darrere, quic, per davant, costat, costat, davant, quic, quic, taló, punta, taló, alcem, quic, taló, punta, taló de cara i taló dret, punta, taló esquerra, punta, dos talons, taló, taló, alcem, taló esquerra, taló, taló, alcem, taló, un quic, baixo, un taló, tanco, obro, creu i faig una volta sencera. I aquí aniré a fer, quan ja giro a la paret de l'esquena d'on hem començat, anem a fer la part final dels switches, dels quatre talons i les dues puntes. I dreta, esquerra, els dos teus braços, punta dreta, punta esquerra, i començo el ball. Però el segon ja és el final. Sí? El segon és el final. Al final també ens quedaran allà. Sí? En el final farem els talons, vale? Del final, sí? Si representa que comencem aquí també el ball, és a la sisena paret. Comencem tot el ball i l'acabem aquí. En aquest cas sí que anem a fer això, bum, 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 vale? Sí? Vale, doncs aquest tros del final, dos, tres, quatre, punta, punta, farem el tros del quic, tanco, i taló, i tanco, obro, creuem, volta, un estom, dos, tres, quatre, un estom, vale? I els talons, dos, tres, quatre, punta dreta, i qui vulgui rematar-ho, a més de fer la punta baixem, un escap amb un estom per acabar. I've been playing the fire for most of the night, most of the time when I don't really mind. Once in a while I get the chance to shine, and I can't fail when the stage is mine. The good Lord knows I do the best I can, and I hope it works for me.
baby, here I am. Basta, when you go.